En aquest vídeo explicarem com anotar els temps morts i les substitucions amb l'acta digital. Per anotar un temps mort caldrà clicar al botó Tout de la part dreta de la pantalla. Posteriorment caldrà indicar quin dels equips sol·licita el temps mort. Tant en el cas dels temps morts com el de les substitucions caldrà indicar el temps exacte en què han estat concedits. Les úniques opcions d'edició que permeten els temps morts són les del temps en què van ser concedits i l'equip que el va sol·licitar. Cada vegada que s'anota un temps mort, s'actualitza automàticament el compte de temps mort d'equips del marcador. L'APP permet anotar temps morts sense límit, ja que està adaptada per funcionar en qualsevol reglament. L'anotador té l'obligació de controlar que els equips no superin els límits establerts per cada competició. Quan es realitza el canvi del segon al tercer període, el compte de temps morts es reseteja i es posa a 0. Això també succeeix entre el quart període i les pròrrogues i entre cada pròrroga. Per realitzar una substitució cal clicar sobre el botó Canvio de la part dreta de la pantalla. En aquest moment accedim a una nova pantalla on veiem les alineacions dels dos equips. Els jugadors a pista estan ombrejats en color blau. Els jugadors que es troben a la banqueta tenen el fons en color blanc. Els jugadors exclosos o eliminats tenen una creu vermella a sobre del dorsal. Per realitzar un canvi, únicament caldrà clicar sobre els jugadors que deixen la pista, el seu fons canviarà el color a blanc i després indicar els que entren al terreny de joc, el seu fons canviarà a color blau. Una vegada anotada la substitució, caldrà indicar el temps exacte en què s'ha produït per tal que l'estadística pugui fer els càlculs correctes del temps que ha jugat cada jugador. Cada substitució realitzada queda enregistrada al registre de jugades de la part esquerra de la pantalla. En moltes ocasions, durant els temps morts es produeixen substitucions de jugadors que no avisen a la taula d'anotadors. En ocasions com aquestes, o en situacions en què es produeixen moltes substitucions, o fins i tot algunes situacions on no tenim clars els canvis que s'han realitzat, és convenient clicar al botó Treure tots dins de la pantalla de canvis. I a mesura que els jugadors tornen a la pista, marcar el sign de cada equip que continuaran el partit. Tot i que marquem treure tots els jugadors, el registre de jugades únicament anota els canvis que s'han produït realment.